Vilablareix ha celebrat del 16 al 18 de maig els actes centrals de la Festa Major d'aquest 2014. Durant tot el cap de setmana s'han celebrat activitats durant tot el dia i per a totes les edats. L'alcalde, David Mascort, en fa una valoració de com ha anat aquest any la Festa Major. Hem acabat un altre any la Festa Major i, evidentment, el balanç no pot ser més que positiu. Hem fet moltes activitats plenes de veïns i veïnes participant en elles, activitats pels més menuts, activitats pels més grans, en definitiva, una festa viva, una festa on els veïns han sortit al carrer i han participat de les múltiples accions que hem fet perquè s'ho passin bé aquest cap de setmana. Els actes es van tancar diumenge al vespre amb el concert que la principal de la Bisbal va oferir al pavelló municipal i on hi van assistir prop de mig miler de persones.